Bé, bona vesprada a tots. Anem a començar en este debat que enfrontarà l'equip de la Universitat d'Alacant amb l'equip de la Universitat Oberta de Catalunya, anfitrió d'esta edició. I anem ja en el sorteig de les posicions capitans, per favor. En primer lloc, anem a sortejar el torn dels dos equips. Començarà les intervencions la Universitat d'Alacant i continuarà la Universitat Oberta de Catalunya. I a continuació anem a sortejar les posicions que defensaran. La Universitat d'Alacant intervindrà a favor i l'equip de la Universitat Oberta de Catalunya argumentarà en contra. Simplement recordar-vos fer incidència, com sempre fem en tots els debats, en mantenir el silenci més absolut durant el debat per evitar que qualsevol distracció per als oradors i per als membres dels equips. Els mòbils, com sempre, millor apagats que en silenci per evitar qualsevol problema, evitar qualsevol interrupció i entrar i eixir en la sala en els moments que s'estan produint les intervencions. Res més a dir, que guanyi el millor i molta sort. Bona vesprada a tots, totes, companyes, companys, membres de l'equip contrari, membres del jurat, membres de la xarxa Vives, que haveu fet possible que avui ens trobem així. Soc Bàrbara Frases, estudiant de traducció i interpretació d'anglès, i el meu equip i jo, format per Jesús, Úrsula, Majo i Raquel, formem l'equip de la Universitat d'Alacant. Avui, l'equip de la Universitat d'Alacant, ens trobem així en aquesta sala per fer un debat sobre un tema ben important: l'utilització dels diners en la nostra societat. I ens fixem en la pregunta del debat. Una societat avançada i complexa com la nostra podria funcionar eficientment amb una economia basada principalment en intercanvis no monetaris? La Universitat d'Alacant pensa que sí. Però abans d'entrar en matèria, ens agradaria contar-vos una història. Doncs bé, he de dir-vos que aquesta història no és una història qualsevol. No tracta de poders màgics, no tracta de prínceps que desperten princeses encantades. No n'hi ha màgia per mig. És una història que tracta la crua realitat dels diners. És la prova de que la societat ha de canviar i hem de deixar d'alimentar aquest sistema consumista que només que ens aporta desigualtats, que només que ens aporta misèries, injustícies. La nostra història comença en 1866, amb el naixement d'un xiquet, amb el naixement de Nikola Tesla. Nikola Tesla va ser un avançat al seu temps. I aquest xiquet tenia un somni, l'electricitat. Però no una electricitat com la que avui en dia pensem, no. Tenia un somni d'una electricitat neta, d'una electricitat sense cables, d'una electricitat fàcil d'emmagatzemar. I amb aquesta idea prou interessant, molts van ser els inversors que van voler invertir en ella. Però de sobte van arribar els problemes, molt prompte, quan aquests mecenes se'n van adonar del caràcter altruista que Tesla amagava. Quan van descobrir que la veritable genialitat era aconseguir una electricitat gratuïta i disponible per a tot el món. En aquest moment, tota esperança per a Tesla va desaparèixer. El seu somni es va trencar. Es va trencar de sobte perquè ningú no volia invertir en ell sabent que no podrien gaudir ni guanyar diners amb les seues invencions. I aquest visionari, nascut al segle XIX, que va tindre a les seues mans la possibilitat de revolucionar el món, no va poder tan sols intentar.
Bé, l'equip de la Universitat d'Alacant ha triat aquesta història perquè ens ha semblat prou il·lustrativa de com els diners fallen estrepitosament en el cobriment de les necessitats bàsiques de les persones. I és que els diners haurien de suposar una eina al servei de la societat, al servei de la gent, al nostre servei, per tant del repartiment d'una forma equitativa i eficient dels recursos dels que disposem, i no a l'inversa. Per això, l'Universitat d'Alacant ha pensat, ha investigat, hem estudiat i hem arribat a una conclusió. Hem arribat a una hipòtesi. I aquesta hipòtesi l'hem basada en tres premisses. En tres premisses centrades en la gent. La primera premissa en la que ens basem es basa en que sabem que les despeses principals de les famílies es centren en les necessitats bàsiques. Aquestes necessitats que són fàcilment previsibles i cobertes d'una altra forma molt més eficient. Perquè arribem a la segona premissa. Els diners hem comprovat que no han estat la forma més eficient de cobrir aquestes necessitats. I ho podem veure amb les desigualtats, amb la pobresa, amb les hiperinflacions, amb els corralitos, podem veure les crisis cícliques que estem patint. I això ens porta a la tercera premissa. Perquè, companys, parlem d'eficiència. La mateixa pregunta ens parla d'eficiència. I és que no hi ha res més avançat i complex i eficient que una societat en la que ens basem en la planificació i en la redistribució dels nostres recursos d'una forma democràtica. Per això, l'equip de la Universitat d'Alacant vol continuar amb la visió de Tesla i basant-nos en la seva filosofia volem aportar solucions als problemes actuals. Volem extrapolar aquesta energia de Tesla a la resta de les necessitats bàsiques, al menjar, a l'habitatge, a l'educació, a la sanitat. Creiem fermament en una forma més eficient de cobrir les necessitats bàsiques que no siguin els diners. L'equip de la Universitat d'Alacant sap aprendre dels errors comesos i venim així amb una ferma convicció. Amb la ferma convicció de que és totalment favorable el funcionament de la nostra societat avançada i complexa, no basant-nos principalment en intercanvis monetaris. I anem més enllà. No és que sigui possible, és que serà beneficiós i ens ajudarà a millorar la nostra qualitat de vida. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom, companys de la Universitat d'Alacant, jurat, assistents. Representem la Universitat Oberta de Catalunya, soc l'Anna, i conjuntament amb els meus companys, en Manel, estudiant de màrqueting i la Pietat, doctora en Economia, defensarem que una societat avançada i complexa com la nostra no podria funcionar eficientment amb una economia basada principalment en intercanvis no monetaris. Al començament del segle XXI, el mecanisme prevalent a totes les economies i al voltant del món és d'alguna forma de sistema monetari. Un sistema monetari utilitza un mitjà d'intercanvi conegut com diners. Mitjà per facilitar l'ocupació, la producció, la distribució i el consum de béns i serveis. L'utilització d'aquest mitjà d'intercanvi monetari com la base per un sistema econòmic pot denominar-se economia monetària. Un atribut molt rellevant de l'economia monetària és la teoria del valor. El nivell del valor d'un producte o servei es deriva essencialment de dos factors: de l'escassetat, la disponibilitat dels materials utilitzats i la suma del treball necessari per produir un producte o servei. I aquest valor, per qui ve donat? Doncs aquest valor ve donat per la moneda. I aquesta moneda, per què s'ha de mantenir com un mitjà d'intercanvi? És obvi que aquesta porta molts més avantatges que els bescanvis entre béns. I aquests avantatges que nosaltres creiem, són tres: eficiència, convicció social i la comoditat. En el primer període de refutacions procedirem a desenvolupar aquests avantatges i en el segon període procedirem a desenvolupar
els inconvenients de l'economia del bescanvi. Però la nostra pregunta és, la moneda només és una eina de bescanvi o té altres funcions que potser són molt més importants, com poden ser el dipòsit de valor i una unitat de compte? Si escollíssim per una economia no monetària, com es podria dur a terme? Els éssers humans, moltes vegades, volem traslladar part del valor de la nostra producció present en un futur. Ens agrada acaparar el que no necessitem per ara poder-lo fer servir d'ara per poder-ho fer servir després. I com es podria realitzar això en una economia basada en el bescanvi? Doncs, i a més, tinguent en compte que el principal problema és que nosaltres no sabem quina necessitat o quin desig tindrem en un futur. I, per tant, això no seria possible amb una economia de bescanvi. És més, irem a posar exemples. Tenim els serveis. Els serveis no es poden emmagatzemar, per tant, separats. Tenim dos tipus de béns. Tenim els béns perdurables i els béns amb data de caducitat. Posem un exemple dels béns amb data de caducitat. Produeixen pomes. Deixen pomes i vostès volen emmagatzemar aquestes pomes per, en un futur, d'aquí 3 anys, poder-les utilitzar. Aquestes pomes no les poden emmagatzemar perquè és un producte que es fa malbé. Per tant, no es poden emmagatzemar. Però és més, anem més endavant. Passa el temps, arribem a aquests 3 anys i vostè ja sap què vol, ja sap quin desig té i vol realitzar l'intercanvi. Què passa? Que en aquell moment poder no té prou pomes per realitzar aquell intercanvi. Per tant, si hagués tingut les pomes d'abans i les d'ara, podria realitzar l'intercanvi. L'altre exemple és amb el bé perdurable. Vostès fabriquen bicicletes i volen emmagatzemar 50.000 bicicletes per, d'aquí 20 anys, poder-les intercanviar. Què passa? Que aquestes bicicletes no es podran intercanviar perquè aquestes bicicletes s'han realitzat amb les necessitats del consum de dia d'avui. I, per tant, d'aquí 20 anys, aquestes bicicletes poder ja no tenen rodes o poder ja no tenen manillar, per tant, no es poden utilitzar. Per tant, la UOC es reafirma en que una societat avançada i complexa com la nostra no podria funcionar eficientment amb una economia basada principalment en intercanvis no monetaris. Moltes gràcies. Sent bé? No? No sent? Sí, gràcies. Ara? Sí? D'acord. Bona vesprada, membres del jurat, companys de la Universitat Oberta de Catalunya, públic assistent. El meu nom és Ursula Calebri, sóc estudiant de Filologia de la Universitat de Filologia Catalana de la Universitat d'Alacant i faré el primer torn de refutació del meu equip. Bé, els companys de la Universitat Oberta de Catalunya ens han parlat de bescanvi. Han identificat intercanvis no monetaris amb bescanvi, però nosaltres us diem, companys, hi ha més mitjans per a fer que una economia funcioni amb intercanvis no monetaris, no només està la barata. Hi ha molts més sistemes per a que els sistemes no monetaris funcionin. També els heu parlat dels beneficis dels diners, que han sigut emprats des de fa molt de temps, que la història ens ha dit que funcionen. Bé, nosaltres també ens remitirem a la història i us direm que els diners han tingut molts problemes al llarg de la història. Parlem d'hiperinflacions, parlem de corralitos, parlem de deflacions, parlem de desigualtat, parlem de pobresa. Els diners
no han sabut resoldre aquests problemes. Sí, han estat emprats des de fa molt temps, però l'esclavitud també va ser emprada durant molt temps i es va abolir. Així, nosaltres proposem abolir aquests diners que no són eficients, però no abolir-los totalment. Nosaltres proposem un sistema mixte, que següentment us passaré a comentar. No podem resoldre els problemes de la mateixa forma, amb la mateixa forma de pensar que hem fet servir per a crear-los. Això és una cita d'Einstein. No podrem emprar els diners per a resoldre problemes que han sigut creats per els diners, perquè no ens confonguem. No podem separar els problemes de l'economia dels problemes de la moneda, perquè són intrínsecs. I a més, anant més enllà, podem dir-vos que la moneda, separant-la del sistema financer, també té problemes per si sola. Pensem en les inflacions, pensem en les hiperinflacions, pensem en els corralitos. Aquests problemes són causats centralment per la moneda. Així, la nostra societat, remitint-me a la pregunta, la nostra societat complexa i avançada ha anat tenint canvis al llarg de la història. Hem canviat els sistemes econòmics, hem canviat els sistemes polítics. Bé, hem arribat a un punt de complexitat on es fa necessari canviar. Hem de canviar cap a intercanvis no monetaris. Per què? Perquè necessitem cobrir les necessitats bàsiques de les persones. Necessitem que la nostra societat global, en el seu conjunt, tinga cobertes aquestes necessitats. Perquè només així serem eficients i complexos. Avant, company. Gràcies. M'agradaria que ens poguéssiu explicar amb arguments el que heu comentat abans del que amb una societat, amb una economia no monetària, podeu introduir planificacions de recursos d'una forma democràtica. Com argumentes aquests recursos? Bé, així rau el moll de l'os de la nostra argumentació. Nosaltres volem una societat basada en la planificació i la redistribució. Per favor, si em pots posar el gràfic. Segons l'INE, segons aquesta enquesta de l'INE, el 80% el 100% de les famílies de l'Estat espanyol utilitzen un 80% dels seus recursos en cobrir les necessitats bàsiques. Si veiem, la primera barra groguera parla de l'any 2006 i la segona de l'any 2012. Com veiem, aquestes necessitats, com són l'alimentació, l'habitatge, la vestimenta, no varien, la variació és mínima d'un any cap a l'altre. Aleshores, podem previndre, podem planificar aquestes necessitats de la societat i podem cobrir-les molt més eficientment amb intercanvis no monetaris. Però quins intercanvis? Com volem? Nosaltres, companys de la Universitat Oberta de Catalunya, també som conscients que la barata, que el bescanvi, no és eficient. Clar que som conscients. Per això us proposem un canvi, us proposem un sistema nou basat en les cooperatives integrals. Què són les cooperatives integrals? Les cooperatives integrals són uns sistemes complexos, uns sistemes avançats, uns sistemes revolucionaris que trencaran amb el sistema actual. I per què? Perquè deixaran el poder en mans de la societat, perquè deixaran el poder en mans de la gent que produeix aquests recursos, que produeix, i és més, cobriran les necessitats d'aquestes persones. Perquè no ens enganyem, l'economia ha d'estar al servei de la societat. I l'economia i el sistema monetari actual no estan al servei de la societat, estan al servei dels mercats. I nosaltres volem això, volem que l'economia estiga al servei de la societat i que siga capaç de cobrir les necessitats, perquè com sabem, actualment no les cobreix. I per això basem el nostre sistema en la planificació i en la redistribució. En la planificació de les necessitats, en la planificació de les necessitats de les famílies, de les necessitats de les persones i en la redistribució dels béns que produeixen aquestes pròpies persones. Perquè sabem que una societat complexa i avançada com la nostra pot funcionar eficientment si és democràtica, si té els béns ben distribuïts entre ells, entre tots els components d'aquesta societat i sobretot si pensa en les persones. Volem pensar en les persones, volem que aquest sistema siga per a les persones. Moltes gràcies.
Bé, comencem el nostre període de refutacions. Primer de tot, voldria esmentar quatre coses que han comentat. Primer de tot, ens parlen d'injustícies, de desigualtats, de misèries. Tot això, encara que hi hagi un intercanvi monetari, es pot solucionar. De fet, hi ha un moviment, un corrent, la corrent crítica, la qual busca i estudia les solucions. També ens defineixen eficiència com el concepte en cobrir les necessitats bàsiques, però el que realment és eficiència és produir el màxim amb el mínim de recursos. Per tant, creiem que la referència adequada és equitat o justícia, no eficiència. També ens comenten el tema de les cooperatives. Per nosaltres, una cooperativa és una societat amb ànim de lucre, la qual la diferència que té amb altres societats és que els propietaris en són els treballadors i aquestes persones s'ajunten per obtenir el màxim benefici. A continuació, procedirem a continuació de més arguments. Els éssers humans tenim problemes per coordinar en ordres socials molt extensos. Les cooperatives de què vostè ha parlat no són les cooperatives que parlem nosaltres. Nosaltres parlem unes cooperatives que inclueixen a tota la societat i que no tenen amb ànim de lucre. L'únic que volen és cobrir les necessitats bàsiques. D'acord. Pues el que dèiem, els éssers humans tenim problemes per coordinar en ordres socials molt extensos. D'una banda, som productors especialitzats i de l'altra, som consumidors generalistes. La cosa implica que en absència de diners només podríem fer intercanvis amb aquelles persones que tinguessin el que nosaltres volem i a la vegada volguessin el que nosaltres tenim. Per tant, viuríem gràcies al bescanvi. Però el problema d'aquí... Que continuem parlant de bescanvi, però és que nosaltres en cap moment hem parlat de bescanvi. És important aclarir-ho, perquè no és just posar en boca nostra coses que ja hem negat. En aquest cas. D'acord. D'acord. Precedint, un altre avantatge que nosaltres podem trobar és la convicció social. Els diners són també un bon mitjà d'intercanvi, ja que és una convicció social àmpliament acceptada. La gent està disposada a negociar amb el diner perquè saben que altres persones també estan disposades a fer-ho. No obstant això, si les persones amb una determinada moneda veuen que altres persones ja no comercien amb aquesta moneda, el valor d'aquesta moneda disminueix i es converteix en un mitjà de valor d'intercanvi, menor valor d'intercanvi. Quan una moneda nacional comença a perdre el seu valor, moltes vegades la taxa d'inflació d'aquest país s'accelera per falta de confiança. Per tant, la gent necessita la confiança que la moneda aporta. El fet que sigui una convicció social implica que és un dogma, és una cosa que no es pot canviar, que no es pot abolir? No. El tercer avantatge que nosaltres trobem són que els diners són un bé com a mitjà d'intercanvi molt millors que el bescanvi, ja que és fàcil emmagatzemar i transportar i la seva forma impresa ocupa molt menys lloc. Per tant, nosaltres podem portar a la butxaca diners, podem portar 43 amb 45 euros, però és molt difícil, per exemple, portar un barril de petroli, el qual equival a dia d'avui 43 amb 45 euros. Alhora, es poden permetre transaccions comercials complexes que no impliquen lliurament físic immediat de la moneda. Per exemple, un banc pot enviar a un altre banc una certa quantitat de diners sense haver de transportar immediatament els diners en efectiu, sinó que ofereixen un nombre que indica la quantitat que serà transportada en efectiu en una data posterior. Com dèiem, un altre avantatge que trobem nosaltres del diner és que jo conec les necessitats de la... Nosaltres podríem fer intercanvis beneficiosos a persones que tinguessin el que nosaltres desitgem i a la vegada volguessin el que nosaltres tenim. Els diners permeten que el comerç dugui a terme molta eficiència amb un sistema de bescanvi. A les economies més complexes hi ha més persones involucrades i la gent vol coses immediates que no estan disponibles. És
És a dir, per exemple, si en Manel vol intercanviar pomes per peres i l'única persona que coneix és la Pietat, que no té peres, sinó taronges, i la Pietat vol canviar aquestes taronges per peres, en Manel es veurà obligat a anar a buscar una altra persona que vulgui pomes a canvi de taronges, per després realitzar l'intercanvi amb la Pietat. Involucrar-se així en un intercanvi multilateral. És obvi que amb els diners d'aquestes operacions és molt més fàcil i senzill dur-les a terme. Per què? En aquest cas, per exemple, Manel pot comprar peres a la Pietat amb els diners i la Pietat pot utilitzar aquests diners per anar a comprar taronges. Amb això, la UOC reafirma en que una societat avançada i complexa com la nostra no podria funcionar eficientment amb una economia basada principalment en no intercanvis comunitaris. Moltes gràcies. Estem bé? Val, gràcies. Perdoneu. Bé, els companys de la Universitat d'UO, Oberta de Catalunya, ens segueixen parlant de bescanvi. Ens seguiu parlant de bescanvi i nosaltres ja us hem deixat clar, tant la meva companya en la seva interpel·lació com jo en la meva primera refutació, que nosaltres no parlem de bescanvi. Nosaltres no estem parlant de bescanvi. Nosaltres tenim clar que aquest sistema de bescanvi no és eficient i ja us ho hem dit, companys. D'altra banda, crec que el nostre concepte d'eficiència és ben diferent al vostre. Nosaltres creiem que l'eficiència passa per estar al servei de la societat, per cobrir les necessitats de la societat i no per beneficiar uns pocs, per produir molt en el mínim cost, perquè ahir ja estem parlant de coses que no s'ajusten a les necessitats de la societat, que és el nostre eix, que és en el que nosaltres volem incidir. Nosaltres volem cobrir, volem que les persones de tot el món tinguin totes les necessitats bàsiques cobertes. Sí. Sisplau, estic molt, molt inquiet. Ja porto estona que m'agradaria conèixer les cooperatives integrals que heu parlat. M'agradaria saber què són, quines funcions tenen i com ajuden a tenir una economia no monetària en la nostra societat. D'acord. Primer de passar a explicar les cooperatives integrals que tanta curiositat han despertat, voldria diferenciar dos conceptes, la macroeconomia per una banda i la microeconomia. Nosaltres entenem per microeconomia aquella del dia a dia, aquella de les persones, aquella de la societat, aquella que realitzem tots, aquella que ens influeix a tots, aquella que cobreix les nostres necessitats. I per l'altra banda, està la macroeconomia, que és aquella economia que se centra en els intercanvis, en les grans intercanvis, les transaccions. Nosaltres, com bé sabem, la Universitat d'Alacant té els peus en la terra i sabem que els diners utilitzats sempre com una eina, no com un objectiu. Això és molt important. Nosaltres creiem que els diners no són roïns. Nosaltres creiem que quan són utilitzats com una eina són bons, però el problema rau quan són utilitzats com un objectiu al que hi ha que accedir. Aleshores, nosaltres sí que acceptem un sistema mixte, on aquestes grans transaccions, aquest comerç mundial, perquè no ens enganyem, vivim en un món globalitzat on aquest comerç és necessari. Aquestes transaccions sí que es realitzaran mitjançant intercanvis monetaris, però el gruix de l'economia, el gruix de la nostra societat, l'important que és l'economia de les persones, de la societat,
serà coberta molt més eficientment per intercanvis no monetaris basats en les cooperatives integrals, que cobriran l'educació, la sanitat, l'alimentació i totes les necessitats de les persones. Habran cooperatives agroalimentàries, educatives, sanitàries, que estaran coordinades entre si i en les quals la força de treball de les persones que les constitueixen serà intercanviada per el cobriment de les seues necessitats, sense necessitat de que intervinguin factors monetaris, sense necessitat de que intervinga la moneda, perquè no és necessari, perquè podem planificar quines necessitats d'esta societat, com us he mostrat abans amb el gràfic. Podem previndre què necessitaran les persones, podem previndre què necessitaran les famílies i podem organitzar-nos, perquè aquesta societat que nosaltres proposem basada en les cooperatives integrals no podria funcionar sense la planificació i la redistribució. La planificació de les necessitats de les persones i la redistribució dels béns que produeixen aquestes mateixes persones. De fet, si em podeu posar l'article del Mundo, 4 milions de, segons un article del món, 4 milions de xiquets moriran en 2030 per causes previsibles. Podem previndre aquestes causes, podem previndre i podem redistribuir perquè aquests xiquets, no podem prometre que tots aquests xiquets es salvaran, tenim els peus en la terra, sabem que no podem controlar-ho tot, però sí que podem garantir que una redistribució i una planificació podrien evitar moltes d'aquestes morts. Perquè nosaltres volem una societat justa, però per a tot el món, perquè sabem que una societat avançada i complexa passa per ser tot el món, no només Occident, no només Orient, sinó tota la societat, el gruix de la societat, tots. Sisplau, ens podries donar un exemple pràctic, real, de com funcionaria una cooperativa integral? Un exemple de que, mira, si tenim un individu que fa tal cosa, com ho fa tal altre? Expliqui'ns, sisplau. Però voleu que us expliqui com funcionaria una cooperativa integral? Bé, posa que l'exemple, segurament jo seré professora en un futur. Jo dono la meva força de treball. Jo estic en una cooperativa educativa. Jo dono la meva força de treball donant classes als xiquets. I a canvi, aquesta cooperativa, que estarà preparada per a cobrir totes les necessitats, que estarà proveïda de tots els professionals necessaris i totes les persones necessàries per a cobrir les necessitats bàsiques, aquesta cooperativa m'otorgarà les meves necessitats bàsiques. M'otorgarà les meves necessitats. Jo canviaré la meva força de treball, la meva força de producció, per el cobriment de les meves necessitats bàsiques. I no necessitaré fer-ho mitjançant intercanvis econòmics, perquè, com hem demostrat, serà molt més eficient fer-ho en intercanvis no monetaris basats en cooperatives integrals. Moltes gràcies. Hola, bona tarda, companys de la Universitat d'Alacant. M'heu pogut veure, estava molt interessat en les cooperatives integrals que tant heu parlat, però poc heu descrit. Heu explicat molt les necessitats, però més que necessitats, el que necessitem és arguments que ens persuadeixin en que una cooperativa integral és algú que ens funcioni bé per a la nostra societat. Jo volia exemples pràctics, que em diguessis, mira, doncs si tu vols ser mestre, doncs un exemple pràctic, fas de mestre i després te'n vas al mercat i algú et diu, ah, si vostè és la mestra de la meva filla, doncs et dono una taronja. Ah, algo així que jo ho entengués, perquè tal com ho has explicat, no entès res. Ja us ho dic, i no sé si el nostre jurat o el públic ha pogut entendre el funcionament d'una cooperativa integral, però nosaltres, per lo menys, no hem acabat d'entendre. Jo pensava que, venint aquí en el debat, parlaríeu d'altres sistemes, models econòmics no monetaris, que sí que tenen utilitat per a la nostra societat. Altres sistemes que avui en dia estan en l'actualitat dels diaris, que surten en la premsa, com és el cas de l'Uber, com és el cas de l'Airbnb, dels apartaments turístics, digue'm, sisplau.
Que el ven molt interessat en els sistemes que funcionen sense moneda i llavors para de que en l'actualitat ja existeixen. Quina relació tan mover que són intercanvis monetaris fets per persones que porten taxis, que és una còpia dels taxis, bàsicament. Són intercanvis monetaris o no monetaris? Uber es presentava en el 2007 com una empresa d'economia col·laborativa, en què la seva definició és vinguent d'una economia no monetària del bescanvi, en què entre particulars s'intercanvien o es comparteixen béns o serveis gràcies a les plataformes digitals, en les noves tecnologies de la informació i comunicació, amb els smartphones. Gràcies a tota aquesta nova tecnologia està sorgint una nova tendència de model econòmic basat en el compartir en lloc de posseir. I pensava que parlaríeu d'aquest sistema, perquè és el que realment està en actualitat. Les cooperatives integrals, jo, per lo menos, mira que llegeixo diaris i miro les notícies, encara no he vist cap notícia. I tampoc he vist que hagi pujat cap notícia sobre alguna cooperativa integral. Digue'm, sisplau. En segueixes parlant de l'Uber, del Blablacar, de l'Airbnb, que són sistemes que funcionen amb monedes, no? Funcionen amb un sistema monetari. Funcionen amb un sistema de compartir. Tu posseixes un objecte, com pot ser un vehicle, i comparteixes aquest vehicle amb una altra persona i li fas el pagament amb moneda de la part proporcional del teu consum. No li pagaràs, tu si vols anar un dia de viatge, en tot l'any no et compraràs un cotxe, però sí que podràs compartir el cotxe d'una altra persona pagant-li el cost d'aquest trajecte. Això és compartir. Com? Amb diner, és cert. Però aquí estem debatint en que una economia no monetària podria ser la principal en el nostre sistema econòmic. La principal. Si és principal, significa que pot haver-hi altres de secundàries que l'apoyin. I la monetària podria apoyar a la no monetària. Digue'm, sisplau. Disculpem, queden 2:23 i és que no acabem d'entendre on vol arribar. Amb l'Uber, no sabem si és monetari o no monetari, al principi era monetari, després no era monetari. Poden anar al punt, per favor, perquè puguem entendre què està contant? Jo venia a explicar-vos els desavantatges de les economies no monetàries. M'hauria agradat explicar els desavantatges que vosaltres heu exposat d'una cooperativa integral. Però, al igual que heu explicat del Tesla, que era un somiador, crec que vosaltres també veniu aquí amb molts somnis d'economies de cooperatives integrals, però són somnis, paper mullat. Aquí no heu portat ni arguments, ni heu portat cap tipus d'explicació de com funciona, ni exemples, ni casos que realment estiguin en l'actualitat. Digue'm, sisplau. Creu que les persones que van voler abolir l'esclavitud o fer canvis en la nostra història també eren somiadors, també eren utòpics? Perquè nosaltres proposem un canvi a millor. Està bé proposar. Està bé proposar. Creativitat en pot tenir qualsevol, però darrere d'aquesta creativitat ha d'haver-hi arguments, ha d'haver-hi fonaments, han d'haver-hi teories, han d'haver-hi exemples pràctics, experiments, coses que funcionin, que persuadeixin a la nostra societat perquè confien en elles en un futur. Amb els arguments que he vingut fins aquí no són suficients per persuadir a ningú. Nosaltres seguim confiant en la nostra economia monetària, perquè amb el que ens heu vingut a vendre, aquí ningú us comprarà ni amb diners ni amb serveis de cooperatives integrals. I aquí sí que la UOC es reafirma en que una economia monetària és la que ens està portant èxits i bons resultats en tot el llarg de la nostra història. I esperem que en un futur segueixin portant més èxits, més evolució, més ambició humana, més tecnologia i, com no, també corregir els petits errors que està tinguent l'economia monetària avui en dia, com heu parlat, de casos del Corralito, tot aquests tipus de problemàtiques que hi ha hagut, són corregibles. No són taques que tinguin que trencar tot un model econòmic de centenars d'anys que venim tinguent-lo. I amb això ens reafirmem. L'economia monetària és la que apostem nosaltres. Gràcies.
Hola de nou. Primer de tot, felicitar-vos per l'esforç que heu portat en aquest projecte de les economies integrals i vinguent tan lluny com d'Alacant fins aquí. Sé que tot això, nosaltres som conscients, són moltes hores de treball que hi ha darrere i des de nosaltres us volem donar enhorabona per tot aquest esforç, també pel joc net que heu fet amb aquest debat. I alhora també m'agradaria explicar-vos que nosaltres també hem tingut molt d'esforç, que portem moltes hores també treballades darrere d'aquest debat i encara en tindríem més ganes de treballar encara més hores. Però per poder concloure fins on hem pogut arribar, la meva companya, l'Anna, ens ha explicat el que són els principals funcions del diner, les seves propietats, ens ha explicat o ens ha fet recordar una mica la importància de la moneda, perquè molts cops la portem a la butxaca i no som conscients del que portem realment. No portem un euro, portem tota una història enrere que ens explica per què és útil aquesta moneda. Per contra, hem escoltat la vostra línia argumental del gran interès cap a les cooperatives integrals i m'ha agradat, aquí sí que personalment m'ha agradat molt, l'exemple de Tesla. Jo també personalment sóc un gran admirador de l'inventor i de com volia portar la inducció i una electricitat neta i gratuïta per tothom. És un bon exemple de tirania cap endavant, cap a un futur, cap a un somni. Però fins ara Tesla ha pogut lluitar molt, però no ha pogut aconseguir els somnis, perquè hi ha uns altres sistemes que han millorat aquests altres somnis. En comparació amb la nostra economia, la de les cooperatives, no us puc donar moltes comparacions, perquè tampoc he pogut entendre molt bé la funció de lo que realment s'entén per una cooperativa integral. Però sí que he pogut entendre el que és la propietat del diner, la seva funció i la importància en què aquest ha tingut en la nostra societat. La UOC, ho he dit abans i ho torno a repetir ara, es reafirma. Confiem en un model econòmic monetari i esperem que el segueixi estant en un futur, millorant tots els seus defectes per fer-lo encara més fort i que perduri encara més temps. Moltes gràcies. Bé, companys, moltes gràcies. Moltes gràcies a tothom per aguantar el nostre debat i gràcies per recordar-nos la quantitat de treball que n'hi ha darrere d'aquests 45 minuts que dura el debat. Al llarg d'aquest debat hem parlat d'història i creiem que el nostre equip ha demostrat com, per exemple, l'esclavitud ha sigut abolida. Doncs no ens parlem d'història com alguna cosa inamovible, perquè hem d'aprendre d'aquesta història. Creiem que el nostre equip ha deixat ben clar que no parlem de la barata. Sabem que la nostra proposta és una proposta innovadora. Sabem que no és fàcil d'assumir una cooperativa integral de bones a primeres. En la nostra societat no canviarem peres per pomes, perquè la nostra societat serà complexa i avançada, com la pregunta ens està demanant que responem. Perquè l'eficiència es basa en la planificació i en la redistribució dels béns disponibles d'una forma democràtica, en la que realment tot el poble puga influir. Si ens remitim a la pregunta, una societat avançada i complexa com la nostra podria funcionar eficientment
basant-nos principalment en els intercanvis monetaris, aquest principalment és la nostra clau de l'argumentació, aquest principalment som les persones, aquest principalment són les nostres necessitats bàsiques i això és el que les nostres cooperatives integrals estan proposant, un cobriment absolut de les nostres necessitats bàsiques, de tots els seus integrants. Perquè una societat complexa i avançada passa per cobrir totes les necessitats bàsiques dels seus membres. I és que el problema rau al moment en el que els diners deixen de ser una eina al servei de la societat per esdevenir un objectiu. I aquesta eina és la que vol emprar les nostres cooperatives integrals. No volem llevar els diners del mapa, no volem deixar els diners a banda, no volem llevar-los. Volem que els diners siguin el que han de ser, una simple eina d'intercanvi per facilitar aquestos. No podem, sabem que no podem canviar peres, pomes, taronges, això no és eficient, això no és ni avançat ni complex. Per això, l'Universitat d'Alacant aprèn de la història, aprèn dels errors. I hem portat una ferma convicció avui ací i confiem plenament en la nostra cooperativa integral, perquè sabem que és molt eficient i molt avançada. I tots els membres integrants d'aquestes cooperatives podran gaudir d'una tranquil·litat de que les seues necessitats bàsiques estaran cobertes. Per això, l'Universitat d'Alacant es reafirma en la seva proposta. Sí, una societat avançada i complexa com la nostra podrà funcionar eficientment basada en una economia principalment en intercanvis no monetaris. Perquè, com ja deia Einstein, no podem resoldre els problemes amb la mateixa forma de pensar que hem fet servir per a crear-los. I això és el que es donen els diners. Moltes gràcies.